como no deben serlo nunca, las instituciones o las estructuras de gobierno. Així ho entenem els que defensem la política com a expressió de la voluntat ciutadana, sense exclusions ni imposicions. Els que creiem en la paraula com a emblema de llibertat i treballem per fer possible un futur d'oportunitats i prosperitat que hem de construir absolutament entre tots i que avui, més que mai, està en un horitzó proper i abastable. Un horitzó que passa també per modernitzar la justícia. En el torn de peticions, senyor ministre, si no lo permite, quiero reiterar la necesidad de disponer de una justicia ágil, proporcionada en sus actos y en sus efectos. Una justicia que nos ampare en tiempo real, con instrumentos modernos, próximos, eficaces y enfocados al bien común. Amb aquest anhel, doncs, compartim per tots i en el que tots ens hem d'implicar, vull expressar novament el nostre agraïment al Ministeri per la donació del facsímil del sumari, una documentació històrica per nosaltres valuosíssima. I vull expressar també l'agraïment de dues persones que al llarg d'aquests darrers anys han treballat i col·laborat en la commemoració del bicentenari del naixement del general Prim i que molts d'ells avui ens acompanyen. Moltíssimes, moltíssimes gràcies.